Els focs d'artifici i el ball amb disco mòbil van posar el punt i final a la Festa Major de l'Escala 2009. La tramuntana, que va bufar dissabte, va fer que per evitar perills es suspenguessin els focs. Unes proves, abans de començar, van demostrar que els coets es desviaven cap al nucli antic i entre la comissió de festes i l'empresa que portava els focs van decidir ajornar-ho a diumenge. El canvi de dia no va restar públic, al contrari, tot l'entorn de la platja estava ple a vessar. Pel que fa a la disco mòbil, només cal veure les imatges. A l'estil d'una discoteca en ple estiu, els assistents ballaven ben apretats un repertori que va incloure música per tots els gustos. L'evolució general que fem, la veritat que molt positiva. Calculem que més o menys més de 10.000 persones han participat en aquesta festa major, pel que fa en tots els actes, en aquesta cinquantena d'actes. Per tant, totes les activitats de carrer molt participatives, el pavelló també. El pavelló potser hi ha hagut una miqueta d'ascens respecte a l'any passat, però vaja, la satisfacció general és molt i molt bona. Tornant a divendres, la pluja durant una estona i un cel amenaçador semblava que farien suspendre algunes activitats. La majoria es van poder fer, excepte la novetat d'aquest any i molt esperada nit sota els estels. Els núvols van impedir que es pogués fer. Sí, realment sí, és una pena alguna activitat, una, és la que hem tingut que suprimir per mal temps, que va ser d'aquella plantada de telescopis que li teníem moltes ganes i ens feia realment molta il·lusió, que era poder veure la lluna, veure amb els seus planetes amb màxim esplendor, que divendres passat estava amb lluna plena. També haguéssim vist el planeta Júpiter i altres constel·lacions i estrelles. Mirarem aviam si en els propers dies a cares al pont de l'11, ara entre avui i demà hem de parlar amb l'Associació d'Astronomia de Girona, que és amb l'entitat que organitzàvem aquesta activitat, i hem de veure si podem trobar un forat per part seva, per part nostra, de cares a l'11. A les 6 es feia l'espectacle infantil Avui és festa amb el grup Tururut. Es tractava d'un show amb titelles seguit per molt de públic. Sens dubte, tot el que s'ha programat pels més petits ha funcionat de meravella. Sí, realment aquest any jo crec que fins i tot s'han batut rècords, com pot ser amb el Festival Nàutic. Entre Festival Nàutic i OVNIs varen tenir 350 participants. Aquesta xifra no la recordem a la comissió en els anys que portem. I com el Festival Nàutic, totes les altres activitats també, moltíssima gent, les cercaviles molt concorregudes, el taller i espectacle de màgia també molt seguit per pares i per fills, vull dir que molt i molt contents, i ja t'he dit que són aquestes més de 10.000 persones que han participat en tots aquests actes de la festa d'enguany. També a les 6 es feia l'últim concert de tarda, que anava a càrrec de la Meravella. Aquesta reconeguda formació no va decebre a ningú, amb focs artificials inclosos. Uns focs que es convertien en anècdota, ja que encenien una de les cistelles de bàsquet del pavelló. Es va parar tot i finalment s'apagava amb un extintor. El ball, que es feia a continuació, va ser ben animat, segurament el més multitudinari. Els concerts, bé, les tres de les millors orquestres que tenim al nostre país, Salvatana, Montgrins i Meravella. El primer dia a Salvatana van haver-hi 500 persones justes, el dia dels Montgrins aquí va ser, van tenir una petita davallada amb 350 persones, i el dia de la Meravella va ser, meravellós. Van superar les 500 persones i ens vam acostar a prop de les 550. Per tant, si sumem les xifres, quasi bé, només aquí en el pavelló, en aquests tres actes hi van anar-hi prop de 1.500 persones, que és una xifra considerable. Ja dissabte al matí es feien diverses activitats adreçades a la mainada. En primer lloc arribava la cercavila Rum Rum, on dos vehicles, un d'ecològic i l'altre més modern, feien una passejada per l'escala. El cotxe modern de color vermell feia de dolent, tirant bombes, coets, benzina, una miqueta de tot. Per fer les malifetes comptava amb l'ajut del públic. Acte seguit es feia la festa de l'escuma, que s'havien d'apartar de la riba pel vent que feia, i es portava al pàrquing del costat de l'església, arrossegats del vent i amb l'escuma controlada. Hi va participar molta mainada i també no tan mainada. A la tarda tocava més futbol de festa major, el partit que enfrontava els equips del Padró i del Passeig. La rivalitat molt ben portada per tots marca aquests enfrontaments des de molts anys enrere, una tradició que després de desaparèixer es recuperava fa un parell d'anys. Tothom va fer el que va poder i es van veure gols, la salsa del futbol. El dissabte va ser l'únic dia de la festa en què es van fer sardanes de tarda, una audició a càrrec de la Cobla Selva Mar.
Enguany, amb l'anul·lació d'algunes audicions de sardanes per disminució del pressupost respecte a l'any passat, s'ha generat una miqueta d'enrenou entre els sardanistes i la comissió de festes. Segons la comissió, s'està fent una programació segons la demanda i els recursos que es tenen. Bé, pel que fa a sardanes ja ho vàrem anunciar quan vàrem presentar el programa, vam eliminar les del matí, però per una raó molt senzilla. Senzillament, la comissió de festes, quan ens plantegem les activitats, sempre mirem pel bé de la festa, pel global de les activitats, i realment les sardanes del matí l'any passat no varen funcionar, hi havia rotllanes de 8-10 persones per audició i pel cost que ens té una audició, una cobla, no ens compensa. En canvi, per exemple, el taller i espectacle de màgia, que va ser més o menys en vora de sardana, feia goig veure la plaça de la Sardana de gent emmainada i en pares gaudint de la màgia. Senzillament aquest és el motiu que hi ha hagut aquesta supressió d'audicions, però no descartem a cares l'any que ve potser poder fer alguna audició més a la tarda o centrar-ho a la nit. En tot cas, tenim un any per veure i per valorar-ho. Amb motiu de la celebració dels 25 anys de la Biblioteca Municipal, ara en ple trasllat, es celebrava un espectacle per mainada a la plaça Víctor Català amb El País de Xauxa és festa, a càrrec de la companyia que porta el mateix nom. Avui hem volgut celebrar amb tots els nens i nenes de l'Escala i de fora el 25è aniversari de la Biblioteca Víctor Català. La biblioteca es va inaugurar el dia 5 de setembre de l'any 1984. Aquests 25 anys han sigut molt profitosos des del nostre punt de vista. Hem tingut un augment considerable d'assistència de públic i de préstec. Sobretot des de l'any 2000 cap aquí ha sigut molt positiu en aquest sentit. L'última activitat de Festa Major es va fer al mar amb una nova regata de vela lleugera. Carles Páramo, a bord del seu Láser Radial, s'imposava a la categoria Open i Víctor Morató liderava la general d'Optimist, a la clausura de la 8a edició de la regata Atena, una competició anual que el Club Nàutic L'Escala celebra amb motiu de la Festa Major. En aquesta ocasió la cita va disputar-se entre el 5 i el 6 de setembre, entre dissabte i diumenge, i va reunir un total de 67 embarcacions i una 70ena de regatistes, convertint-la en tot un èxit de participació. La regata, amb més de 20 anys d'història, s'ha celebrat sempre coincidint amb la Festa Major de l'Escala, a vegades amb d'altres noms com Regata Costa Brava Nord o Trofeu Valeri Ballester. Han sigut 4 dies molt intensos, que hem estat pràcticament de les 8 de la matinada o de les 8 del matí fins a la mitjanit. I també vull aprofitar el fet de la comissió de festes han sigut, com dèiem, uns dies molt intensos, però realment també han tingut l'ajuda, la col·laboració de persones, de gent de l'Ajuntament, com és la brigada municipal, de la policia municipal, de l'oficina de turisme. Vull dir que tot han sigut facilitats i això fa que la tasca la puguis portar, la puguis fer més bé i la fas realment més a gust. I ara, agafant uns dies per descansar una mica, les jornades laborals ja comencem d'aquí a pocs dies, a centrar-nos en la nostra feina i a les properes setmanes ja començar a parlar quin plantejament li donem a la Festa Major de l'any vinent.